App Inventory és una plataforma online que va ser creada originalment per un grup de l'Institut de Tecnologia de Massachusetts. Va ser durant un temps propietat de Google, per això és necessari tenir un compte de Gmail per poder entrar amb ell. I actualment està allotjat en una pàgina web de l'Institut de Tecnologia de Massachusetts. I s'accedeix simplement en un compte de Gmail, és molt fàcil de fer servir. I App Inventor seria una plataforma web per poder crear aplicacions per mòbils Android. A l'aplicació online podem fer moltes coses. Hi ha molts exemples a internet, a la pàgina oficial d'App Inventor. Hi ha molts exemples ja fets. Hi ha alguns exemples també a la meva pròpia pàgina web, que és tecnologies.net, que està en anglès, però en anglès tècnic, que s'entén molt bé. Llavors, es poden fer aplicacions que utilitzin el sensor del mòbil, l'acceleròmetre, que utilitzin la localització GPS, es poden fer fotografies i tenir accés a les fotografies, es podria connectar a Lego Mindstorm, a altres tipus de sensors, o sigui, té moltes, moltes possibilitats. Bueno, límits, depèn del que vulguis fer. A nivell professional la gent no acostuma a utilitzar App Inventor, però la gent a nivell particular sí que fa petites aplicacions per App Inventor i pot ser un bon llenguatge de programació per començar a programar. Fins i tot jo coneixo centres que ho fan a nivell d'escoles d'educació primària, és més comú en secundària, però de fet es fa servir molt a tot el món, doncs, com un llenguatge per aprendre a programar per mòbils, Android. T'he dit fa un moment que és per escoles estan fent servir escoles de primària, en principi qualsevol ciutadà podria fer-ho servir. És cert que les instruccions estan escrites en anglès, o sigui, és un llenguatge de programació, però és molt visual. Té una pantalla en la qual col·loques els components, clicant i arrossegant els components en una espècie de pantalla mòbil que tens a l'aplicació online. Quan entres amb el teu usuari i contrasenya de Gmail, tens una representació del teu mòbil, vas arrossegant els components, això és molt visual, i deixant-los allà. I després has de dir què han de fer aquests components. Llavors, en el que han de fer és com una espècie de puzzle, que les opcions ja estan escrites en anglès. Tu n'has d'escriure gairebé, has d'escriure molt poc. Quasi tot està ja preescrit. Llavors tu pots fer que s'executi una instrucció quan jo agito el mòbil, que parli, que el text-to-speech, que faci el que jo vulgui al mòbil, perquè té accés a tots els sensors del mòbil d'una forma fàcil i ràpida. I això s'ha de dir que des del setembre del 2013 és realment molt fàcil, perquè ha sortit la versió 2 d'App Inventor, i que anteriorment, al setembre del 2013, era bastant més complicat perquè s'havia de configurar Java i donava alguns errors. I des de setembre de 2013 és App Inventor 2, i és molt més fàcil d'utilitzar i no s'ha de configurar res gairebé. Soc professor també de ciències, i a la universitat també ensenyo temes de farmacologia, i els he ensenyat, per exemple, als estudiants de secundària a fer aplicacions per mòbil sobre plantes medicinals. I, per exemple, localitza les farmàcies properes, informació d'aquella planta, text-to-speech, és a dir, que jo en clico quan clico un botó o un menú, o quan agito el mòbil, em dona informació d'aquella planta. No sé, té, crec que, moltes possibilitats, amb poc esforç de programació. És un programa de la Generalitat en el qual participen uns 80 centres. El programa es diu Mobilitzem la Informàtica. La part de Mobilitzem es refereix a les aplicacions de mòbils. És un projecte que ha sigut financiat per la Fundació Mobile World Congress Barcelona, i que tampoc requereix massa finançament, perquè bàsicament el que necessites és una adreça de Gmail i ganes de treballar.
sé que en tot el món, en App Inventor 1, que App Inventor es va crear l'any 2010, hi ha més de 100.000 aplicacions fetes amb App Inventor, segons la pròpia pàgina web. I em sembla que vaig llegir més de 25.000 amb App Inventor 2. I jo estic segur que ve un miler a Catalunya, segur que s'han fet per aquestes 80 escoles i gent particular que utilitza App Inventor, segur que hi ha més d'un miler d'aplicacions, jo diria que milers d'aplicacions.